Sabies que l'adopció massiva dels vehicles elèctrics i les bombes de calor a les cases està transformant la nostra demanda elèctrica? Amb aquest canvi, la nostra xarxa elèctrica necessitarà gairebé el doble de capacitat. Per aconseguir-ho, serà essencial augmentar el nombre de línies de moltes de tensió que creuen el territori. Però no només es tracta de més línies. La xarxa ha de ser més intel·ligent per gestionar la demanda, evitar sobrecàrregues i prevenir apagades. Un dels grans reptes és la càrrega dels vehicles elèctrics. La solució: carregar-los en moments de baixa demanda i amb energia renovable. Mitjançant programes i tecnologies avançades, podrem ajustar la càrrega dels vehicles segons les necessitats de la xarxa i dels nostres hàbits. Amb aquestes millores tindrem una xarxa elèctrica més sostenible i eficient. Recorda, el poder està a les teves mans. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua. Subscriu-te al canal per a més contingut sobre transició energètica.